Not sento! De fúria. Oli, Catalunya, no us ho creureu, però torno a estar a una gala. Sí, vaig bastant a gales. Aquesta vegada és la gala de la Festa de l'Esport Català. 25 anys fa que fan aquesta moguda. Bueno, ja ho veureu ara. Enhorabona pel premi. Moltes gràcies. Millor entrenador. Bueno, això diuen. Bueno, vas guanyar la Lliga i la Copa d'Europa. Sí, sí. I després et van fotre fora. Sí. Ara vindrà a la porta. El saludaràs o... I tant. Llavors, en principi, no hi haurà moment tens amb la porta... Oh, no, no. Tot i que t'hagi fet fora absolutament injustament. Bueno. Vaya entrevista més tonta que ens està quedant, eh, Xavi? Per les preguntes, eh? Oh, tio. És la Festa de l'Esport sense els esportistes principals premiats. Una llàstima. És raro, eh? Tu has viscut els grans temps de TV3, quan teníem els drets del futbol, ai, sí, de la Champions, de la Fórmula 1, de les motos, temps, de tot. Ho teníem ara tot. No, tenim una merda. Fem, en aquest tipus de gales de l'esport, que ja me les conec una mica, lamentablement, passa una cosa, i és que hi ha molts pocs esportistes i el que ja són molts senyors amb traje i pinta de jugar a pòquer, com a molt. Hola, vostè és algú? No. És algú vostè o no? Jo sóc de l'esport. Sóc redactora de l'esport. Ah, és redactora del diari Esport. Sí. O sigui, jo vinc a treballar. Jo també. Tu penses que si jo tingués una estona lliure vindria una gala de l'esport català? Amb tots els respectes. Miri, li seré molt sincer, eh? Sí. No conec a ningú. Jo tampoc. Hombre, la PM. La PM. Jo he sortit a la PM. Tu has sortit a la PM. Sí. Bueno, amb aquell xoc que feien... Perquè jo estava amb el Toni Rovira. Tuviste un sueño y te pensaste que eras guapo. Un sueño maravilloso. Pero eres el más feo. I feia un personatge que jo era guapo, el Paralelo. Guapo del Paralelo, eh? Et devies fer un fart de follar que no vegis, eh? No, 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 no. Vostè és important? Gens important. No m'ho crec. Jo represento el golf català, res més que això. El golf català? Home, jo el que li preguntaria d'entrada és per aquest tòpic de que el golf és un esport de rics. Equivocats, equivocats. És equivocat? El deporte del pueblo, no, el golf? Vinga, va, home. No tinc ni idea de qui són vostès, però foten pinta de ser algú. Saps quan algú diu... Ja, no som gaire ningú. Nosaltres som els pares d'aquell noi d'allà, sí, que li donen un premi, de l'Àlex Roca. Àlex Roca, acabo de parlar amb els teus pares. Què t'han dit? Que sóc un catxondo, no, una mica? Sí, m'han dit que ets un catxondo i que et donen un premi avui. El passa que encara no sé quin premi et donen, perquè he vingut una mica... Bueno, m'han donat el premi al més lleig de la nit, però realment crec que no, que em donen el premi a l'esperit esportiu i per mi és un honor rebre'l. El que sí que no és creïble és que et donessin el premi al més lleig de la gala, perquè aquí hi ha senyors molt més lletjos que tu. Jofre mateix és un tio que s'ha muntat molt bé la vida, perquè ara és el capità del Barça Legends. Vale? Que és... Capità, també? Ets el capità? No. No ets el capità? Bueno, podria ser-ho. Que és un equip que s'han inventat quan ja es retiren per seguir guanyant pasta amb la samarreta del Barça. És així, Jofre mateix? No, és una representació del club per sí, seguir dignificant el nom del Futbol Club Barcelona. Sí, exactament el que he dit jo. Quins són els valors del Barça? Els valors del Barça te puc mira, humilitat, esforç... Ai, que sabia! Joan, hola, què tal? Quina nota li poses a la temporada? Jo li poso un 3. Que em pots gestionar una mica de momentet amb no el Joan? No em vagi gestionar, que jo no sóc de protocol ni d'això, eh? Que necessito 2 minuts per comentar-li unes coses. Que tu saps que jo sóc un culer de pro. Vostè em podria gestionar un minutet amb el president? Perquè tinc molta pressa ara. Hòstia, tu! Ara sí, Joan. M'has de posar una nota a la temporada, tu, de 0 a 10. Ja et dic la meva, si vols. Jo diria un 3,5. Digue'm la teva. Joan! Joan. No hi ha manera, eh? És que en teniu mania, eh? Una altra gala que ve Joan Laporta, una altra gala que Joan Laporta passa de mi com de les ovelles. És que avui no m'ha ni mirat a la cara. Joan, si jo t'he votat a tu,